I amb molta cura i després d'una complicada operació de baixada, 3 de les 6 campanes de l'Església Puríssima Concepció de Bétera han sigut traslladades a Ontinyent perquè les restauren. La campaneria estarà a punt per a la pròxima festivitat del Corpus. La Santa Maria és la joia del campanar de Bétera. Declarada bé d'interès cultural, esta valuosa peça del segle XVI és la segona vegada que es restaura els últims anys. La campana Santa Maria del 1513 s'ha decidit reubicar-la en la seva finestra original. Es modificarà el braç per a que s'ajuste al màxim al forat actual. L'operació més difícil comença de bon matí. Carrers estrets i accessos quasi impossibles per a maniobrar. El lloc per accedir a ell és molt complicat, és molt justetet, i sols tenim 2 punts de referència on poder treballar. És difícil imaginar com es va pujar la campana final del segle XIX. Tipus de tròcola, que tròcola són moltes polers, moltes corrioles juntes per dividir el pes de la campana, i es gastava moltíssima corda. I mig pobles tirant de la corda per poder pujar el pes. Fins a aquest moment, la Santa Maria tenia una altra ubicació. Procedís de la Cartoixa. En el monestir de Portaceli es va fer també una rehabilitació del conjunt, i es va portar així. Aprofitant la logística, es reformarà la campana del Santíssim. Està instal·lada en trucha de ferro, i el que és la trucha de ferro el que fa és les vibracions, les tira el que són els murs del campanar i afecta el que és els pilars, el mur del campanar. I per últim restaurarem el nostre campanil, que és el que mos inicia i mos tanca els tocs de totes les campanes de festa. Vale, Pepe, pa tu pa sempre. Una vegada col·locada la campaneria, cal avisar el poble. L'operació ha sigut tot un èxit.